Seguim amb les vacunes, sobretot la de la grip. Vinga. Sí, bueno, tal com ha comentat, no? Abans l'Eugènia, no? que gràcies a les vacunes hem erradicat moltíssimes malalties, no? Bueno, i a part de la vacunació, Anna i Eugènia haurien de fer també molta feina preventiva, no? Que forma part de la persona, no? També, sobretot, no? sí. Com un estil de vida saludable, o sigui, hem de dormir adequadament, hem de fer exercici regularment, és important evitar el sobrepès. Per evitar el sobrepès és important, no? Fer una alimentació saludable, correcta, sobretot en la temporada aquesta més de tardor i hivern, no? Molta vitamina C. Jo tinc el costum de fer llimona, mel i aigua. I el sol és molt important. El sol, la vitamina D també és molt important. I bueno, tot aquest conjunt, no fumar, no? Evitar sobretot el tabac i caminar cada dia i tindre un estil de vida, el que tu estaves parlant, saludable, i dintre del saludable tots aquests punts que tu has dit. Sí, bueno, el tema també de l'estrès, no hi ha gaire ciència que pugui dir, no? O que pugui relacionar, no? Un efecte directe amb el sistema immune i amb el tema del cuidar, però sí que és veritat, no? Que quan estem estressats, no? El cortisol puja molt i aquest estrès també no ens ajuda a protegir-nos, no? Estem més fluixos, més vulnerables. Hi ha estudis ja fets que quan hi ha cortisol, sobretot i poses una bona temporada amb l'estrès, surten el que tens allà amagat o que t'estava despuntant, que estava aquí, sobretot la gent gran. Sí, sobretot és important aprendre a gestionar l'estrès, aviam si feu també cosetes relacionades amb el que has comentat abans, el tema emocional, el tema de regulació emocional, el tema de la intel·ligència emocional, i demanar ajuda quan no la tens. Tenim un CAP, tenim metges, tenim infermeres i estan preparats per donar-nos un cop de mà en situacions difícils com aquest tipus. Correcte. Doncs sí que el sistema immune i l'estrès, no? També és un tema preventiu, l'estrès. I les possibles reaccions adverses, és a dir, quines persones no podrien entrar dintre de la vacunació, si és que n'hi ha algun col·lectiu? Bueno, persones immunodeprimides que està fent algun tractament específic. Què vol dir quimioteràpia? Què vol dir immunodeprimides? Perquè clar, nosaltres parlem i l'Anna i la Sònia, és que l'Anna és infermera i la Sònia també, i de vegades... Sí, nos entenem perfectament. Sí, però clar... El resto no. Sí, Anna, doncs aquestes persones més immunodeprimides són aquestes persones que estan en una situació de salut delicada, molt delicada, que estan fent algun tractament oncològic, o que estan en una situació de final de la vida, un trasplant d'algun òrgan. Són persones que s'ha de vacunar posteriorment quan tingui ja restablerta tota la immunitat. Ja te diuen perquè porten analítiques i tot el demés i saben com està, però fins que no arriben al seu nivell no es poden vacunar, ni de la grip ni de les altres. I moltes vegades s'ha de començar tota la vacunació de nou, com si no se n'haguessin vacunat mai, que és una forma de preveure. I digue'ns això, doncs, a quin grup seria el que no es pot vacunar? Ja ens ho has dit. I a qui van destinades, doncs? Bueno, les destinades van destinades a tota la població, no? Però tots els de 40, els de 50, tothom es pot vacunar? Bueno, tenim aquí la llista relacionada concretament, o sigui, la vacunada va dirigida a tota la població, però sí que és veritat que està recomanada en col·lectius concrets. Aquests col·lectius formen part persones majors de 60 anys, persones que tenen menys de 60 anys però tenen problemes de salut crònics, per exemple, un diabètic, una hipertensió, una persona que té problemes de cor, cardiopaties, una persona que té una obesitat molt important, també estan destinades a persones que poden transmetre la grip a persones del risc, per exemple, els cuidadors, no? Els cuidadors, el personal sanitari, treballadors sanitaris, i també aquelles persones que realitzen serveis essencials a la comunitat, com podria ser policies, bombers, personal de protecció.
I també deu ser, per exemple, amb els mestres, en algun cas també se'ls hi pot subministrar, no? Docents. S'aconsella. Docents. Perquè estan en contacte amb criatures que ells segurament ho passen lleu, o potser passen els virus d'una altra manera, i l'adult, el que està donant les classes, potser li agafa més fort, no? Correcte, els professors, sí. També podria ser interessant parlar dels efectes adversos, que em sembla que m'has preguntat, Sí, t'he preguntat abans. Sí. Comentem una miqueta, Anna, els efectes adversos. Bueno, la majoria dels efectes adversos són superlleus. Són locals. Són locals, una miqueta de dolor a la zona de la punció, dolor, inflamació, o una miqueta d'envermelliment, i cansanci. És relativament freqüent, això pot passar. I bueno, de vegades, si la persona està baixa d'immunitat, pot donar una miqueta, algunes dècimes, però un paracetamol arregla molta cosa. Sí, el paracetamol i una miqueta de fred local. Exacte. Durant uns dies això desapareix. Sí, i no cal donar-li més importància. Però hem de dir, sobretot, els resfredats no és el mateix que la grip. Te tornaràs a refredar aunque t'hagis posat la vacuna de la grip si no et cuides. Correcte. Els canvis de temperatura, clar, suar. Perquè un refredat no és el mateix que una grip. No, un refredat no és el mateix que una grip. No. La grip dona molt malestar, dona febre generalment. 3 o 4 dies, 40 de vegades. I un refredat doncs, és més a tipus local, doncs, de tenir molta mucositat, de tenir tos, no és exactament el mateix. Un refredat el pots agafar doncs, això per un cop d'aire, perquè t'hagis agafat fred en un moment donat, o sí, perquè te'l pots encomanar d'una altra persona, però la grip sí que és molt més vírica que no pas per ambiental, no pel canvi de temps, sinó perquè és vírica. Jo t'ho vull preguntar, Sònia, fins quan esteu vacunant de la grip aquí en el CAP? Sí, mira, el període de vacunació doncs comença, em sembla que ho he comentat abans, a l'octubre. I acaba? Sí, octubre fins a novembre, però també pot arribar fins al mes de març. Sí. També pot arribar fins al mes de març. O sigui que ara tenim tot el novembre? Tot el novembre, el desembre i el gener inclòs també. Per anar al CAP i poder-nos vacunar. Correcte. Quant temps no es cobreix la vacuna de la grip? Un any. Un any es cobreix la vacuna de la grip, perquè cada any doncs, canvia, no? Ja saps, Anna. Sí, però, aquest virus està circulant sobretot a l'època de fred, és quan més agressiu és, i sobretot s'intenta posar tindre-la ja posada en l'època de més fred. Has de comptar els 3 mesos de més fred, tenir-la ja posada, perquè és quan hi ha més contagi. Hi ha més contagi i el sistema immunològic també està més indefens. El fred provoca que el sistema immunològic baixi una miqueta també. Sí. És per això la importància de reforçar, no? De reforçar doncs, en cuidar-nos una miqueta, doncs, tot i així, jo sempre faig suc de taronja natural que porta molta vitamina C cada matí. I tot i així la podem agafar igual, la grip? Sí, clar, el virus, sí. Clar que es pot agafar. Vull dir, encara que estiguis vacunat pot ser que l'agafis, el que passa, això també ha de quedar clar, perquè hi ha gent que ho diu m'he vacunat i he agafat la grip igualment. Perquè aquest virus ha canviat la fórmula o la forma, i perquè ha vingut d'un altre país i tenim la mala sort que l'ha portat algú i s'expandeix, i llavors qui l'agafa, doncs sí que agafa la grip. Sí, però Eugènia, o sigui, l'agafaràs, però segurament que l'agafaràs d'una manera tova, super tova, més lleu. Sí, perquè tothom es posa malalt de tant en tant. Clar, però els símptomes no seran els mateixos si m'he vacunat que no passi si no porto la vacuna. Clar, perquè si el sistema immunitari ens ajuda a recuperar-nos i a tornar-nos a trobar-nos bé, forma part, no?, que tot serà més fàcil, no?, si reforcem, no?, amb vacunació. En principi es recomana la vacunació. Hi ha gent que no vol vacunar-se, s'ha de respectar també les idees i la forma de pensar, però sobretot s'ha d'insistir cada vegada que te trobes aquella persona que saps que la necessita, recordar-li que tens la porta oberta i que quan ell vulgui o ella vulgui s'ha de vacunar, i explicar-li en detall, en paraules senzilles, el per què i sobretot el benefici que tindrà. Una mica el que hem fet avui, no? Sí. De que la Sònia ens ha explicat tots els avantatges que hi ha i que tenim a la nostra base vacunant-nos, que això és important. Jo vull dir-te també que aquest any també s'està posant la vacuna de l'herpes. Sí?
¿vale? No solament aquestes dues, sinó entra la vacuna de l'herpes, que són 2 dosis. Són 2 dosis, sí, exacte. espaiades, em sembla, en un interval de 2 mesos. 2 mesos, més de 2 mesos, perquè sigui més efectiva. Sí. I s'aconsella sobretot a les persones grans. A les persones grans. Per què? Perquè són, les, com tu dius, les que estan més immunodeprimides i aquest virus de la varicel·la, que és aquest, s'aprofita dels cossos i quan surt en un nervi és molt dolorós i molt agressiu. És molt agressiu, sí. I en una simple vacuna lo evites. Aconsellem vacunar. Es nota que treballo en les vacunes. Sí, s'aconsella vacunar, és molt recomanable i, bueno, i ens hem de protegir. Sí. I tenim la sort de... bueno, doncs això, no? D'estar... No, i que tenim una sanitat que tot això no s'entra. I a més és gratis. És a dir, que si tinguéssim de pagar-la, pensem que les vacunes són caríssimes. Alguna vegada que hem tingut de canviar de neveres i tot això, penso que les vacunes, quan mirem el que arriben a costar, són milions, són molt cares. És a dir, que tenim una eina a la nostra mà gratis. Sí. Per tothom. I la sanitat funciona molt bé en el funciona, nostre país. Sí. Tenim aquesta sort de que... Bueno, doncs res, Sònia, ens ha agradat molt tenir-te aquí amb nosaltres. Esperem que els nostres oients hagin disfrutat i hagin entès i la importància de vacunar-se, que era el nostre propòsit una mica. I res, ja ens tornem a trobar alguna altra vegada que necessitem parlar d'alguna cosa de salut. Doncs et tornarem a convidar. És la primera vegada que ve, però bueno, ha sigut molt agradable. Moltes gràcies, Anna i Eugènia. Gràcies. No sé si puc dir una petita coseta. I tant, sí, que et sembli. Bueno, donar una abraçada al meu equip, l'IAP Montserrat, i en especial també a l'equip d'infermeria, al meu equip, que me'ls estimo moltíssim, que la teva família. La meva família, que la nostra voluntat, sobretot ara que ens està escoltant molta gent, la nostra voluntat és acompanyar dins els processos de salut, intentar fer-ho de la millor manera possible dins les situacions que tenim actualment, que no són fàcils, i que bueno, un petó per tots. Home, doncs des d'aquí una salutació a tots de l'EAP Montserrat. Gràcies per tot. I moltes gràcies. Gràcies.